Comissions Obreres, Intersindical Valenciana, UGT i CGT, hem demostrat sobradament en este any i mig que portem en esta legislatura sindical la nostra forma de treballar, la nostra unitat inquebrantable contra l'expedient de regulació d'ocupació i que tenim la confiança dels treballadors. Així, però no donar lloc a cap tipus de dubtes, a cap tipus de dubtes, en nom de la meva secció sindical, de la Intersindical Valenciana, que vos quede clar que la meva secció sindical ni pensa, ni ha pensat, ni pensarà, ni sota cap circumstància va retirar cap demanda col·lectiva contra este expedient de regulació d'ocupació. Si esta senyora vol dir-nos algo, la Intersindical Valenciana considera que l'únic interlocutor per a l'expedient de regulació d'ocupació és el comitè d'empresa. I només des del comitè d'empresa i des de la unitat amb Comissions Obreres, UGT i CGT, esta secció sindical encetaria negociacions. És que la senyora té alguna cosa que dir-los, però ni rumors, ni xantatges, ni amenaces. Nosaltres no som els culpables, nosaltres no som els culpables de com està l'empresa, nosaltres no som els culpables de la inviabilitat tècnica a la que han portat, nosaltres no som els culpables del drama humà i laboral que està vivint-se en esta casa i nosaltres no som culpables de les amenaces que va dient per ahir el vicepresident del Consell de que vol tancar esta empresa. Jo puc parlar de Comissions Obreres, ni ha tingut, ni ara, ni abans, ni durant tot el període des que ens van anunciar l'ERO el 9 de gener de 2012, cap reunió en solitari en la direcció d'esta empresa per a buscar cap arreglo. És a dir, qualsevol que diga una cosa al contrari, mentís. Per a demostrar també aquesta unitat d'acció també hauríem d'estar en el carrer. Demà hi ha una mobilització a les 6 de la vesprada a la plaça Sant Agustí convocada justament per la UGT, la Intersindical, la Comissions Obreres i altres sindicats en demanda de que s'acaben les retallades i veuríem els que pugueu estar a les 6 de la vesprada a la plaça Sant Agustí a que participem en aquesta mobilització. Insistís, en aquest moment no estan en una mateixa balança els rumors que puguen escampar des de la direcció i l'autoritat cívica i de compromís en el conjunt dels treballadors que s'ha demostrat des d'aquest comitè d'empresa. Per tant, no crec que siga just posar-ho en aquesta balança. No hem de demostrar més que el que hem demostrat en el dia a dia defensant el conjunt dels treballadors. És el nostre compromís que anem a mantindre fins al final en les demandes col·lectives i en les demandes individuals per a fer que els treballadors tornin a esta casa. Pel cap de ningú ha passat retirar res. L'empastre l'han creat ells i la solució d'ells és recuperar els treballadors per solucionar aquesta història i tirar endavant el projecte de radiotelevisió pública per a tots que volem els treballadors d'esta casa i crec que la ciutadania en general. La UGT no va retirar cap demanda col·lectiva. La UGT, sabeu, i no ho hem amagat en cap moment perquè està publicat en la web i ho sabeu tots, perquè està públicament penjat, s'ha reunit amb Rosa Vidal, efectivament. La UGT s'ha reunit, la secció sindical i la direcció del sindicat, per a veure, davant de les insídies que venien des de la presidència de la Generalitat de tancar aquesta empresa en cas que guanyem, a veure ella què pensava. Esta senyora, efectivament, va suggerir que una bona solució, un gest, com deia Salut, seria que els sindicats retiraren la demanda individual. Nosaltres li quedem, estem absolutament disposats, sempre que tu retires primer l'ERO. Si no retires l'ERO, nosaltres no anem a retirar absolutament cap demanda. La demanda de l'UGT la firma el secretari general de l'UGT i jo. Per tant, si jo no retiro la meva firma, la demanda no pot decaure. L'UGT com a sindicat estatal o de País Valencià no pot retirar aquesta demanda sense que jo la retire. I així davant de tots vosaltres me compromet, companys, a que jo no vaig a retirar en la vida la meva firma d'eixa demanda si la directora no retira l'ERO. CGT, por supuesto, ni ha pactado, ni va a pactar, ni va a retirar la demanda, como el resto de compañeros. Esto forma parte de una campaña de intoxicación de la cual hemos visto una prueba hoy en el periódico El País. Citando a un responsable de la empresa, se dice que para evitar que se vaya negro se necesita rescatar a 100 personas. Están allanando el terreno,
mintiendo sobre esas 100 personas, esas ofertas que supuestamente han habido, que son rumores, pero que no son más que eso, rumores de los que tenemos que estar preparados hasta que salga el juicio, porque vamos a escuchar más cosas de estas. Tenemos que estar fuertes y dar un mensaje de tranquilidad y de unidad, como estamos dando. Estos rumores lo que pretenden es dividir a los trabajadores, los que están fuera y que vienen todos los viernes a apoyarnos, con los que todavía continúan aquí, dividir a los sindicatos y sobre todo tratar de coaccionar al juez, porque si se retirara una demanda o dos o tres, el juez tendría más fuerza para decir: ¿veis cómo teníamos razón? No declaramos el ERE improcedente o nulo, pero no lo van a conseguir. Seguimos estando fuertes y seguimos unidos. O sea que es mentira estos pactos y estas ofertas que se han recibido. Y lo que han dicho los compañeros, si Rosa Vidal quiere negociar, que se acerque a nosotros, a los representantes de los trabajadores, y estamos dispuestos. Por supuesto, siempre que se retiren, se paralicen las salidas de junio, las salidas de agosto, y que se cuente con los compañeros que están fuera. Esa sería la única condición para empezar a negociar. Esta reixa que m'impedís, encara que soc diputat, malgrat que soc diputat triat pels ciutadans de la comunitat, m'impedís accedir ahir perquè m'impedissin accedir ahir per a parlar amb vosaltres i estar amb vosaltres, en el fons és la millor imatge, el millor concepte de la situació d'absoluta normalitat que esteu vivint. Mireu, recorde perfectament quan les agències de qualificació varen dir que el deute del govern valencià era menys que deute basura. Alguns diguérem, i se'ns va criticar durament, diguérem que el País Valencià estaven convertint-lo en la Grècia d'Espanya. Alguns recordareu aquesta frase. Bé, avui aquesta frase està més vigent que mai. Aquesta gent vol convertir la comunitat valenciana en la Grècia d'Espanya, vol ser la primera comunitat que perda la seva televisió pública, que vagi a negre, que no s'emitisca i que no es puga veure. Mireu, l'altre dia el president bobo este que tenim, que necessita gastar 20.000 euros en un mestre perquè l'ensenya a ser el que no és i no s'ensenya, que és líder d'un govern i que és tan bobo que es veu que no sap ni fer-se el menjar i ha de pagar també dels diners que vos lleva a vosaltres i als vostres jornals un cuiner perquè li faci les tortilles. Este president, que ell mateix s'autocalifica com bobo, va dir que si l'ERO finalment era anul·lat pels tribunals, prendria mesures dràstiques, va anunciar. És a dir, que si els tribunals diuen que el que us han fet, el que li han fet a la televisió valenciana és il·legal, que ho és, prendrà mesures dràstiques. Jo vull, des d'ací, al president bobo, donar-li el meu suport per a prendre mesures dràstiques. Les mesures dràstiques que ha de prendre és tirar del seu partit els inútils, que van treure endavant una llei feixista, totalitària i absurda de televisió valenciana. La mesura dràstica que ha de prendre és demandar, perseguir i expulsar de la seva administració els que aprovaren, confeccionaren i tiraren endavant un ERO inútil i il·legal. La mesura dràstica. La mesura dràstica que ha de prendre el president bobo és despatxar del seu govern el portaveu del partit independentista de Moraira, que ha posat de vicepresident del govern, a l'altre bobo, a Siscar, per incompetent, per no haver sabut parlar, per no haver sabut traure una solució a una televisió que és de la seva única responsabilitat, perquè la seva directora general l'ha nomenat ells, i no només directora general, també l'han nomenat presidenta del Consell d'Administració. Així que mesures dràstiques als responsables, a ells, no els treballadors, que sou els que heu suportat i heu mantingut oberta esta televisió. I per acabar, escoltat el que heu dit tots els sindicats, jo només vos puc donar la meva opinió. Mireu, jo soc un nano criat veient la tele. Ho sent molt. He vist... No, estic orgullós, que hòsties. M'he criat veient la tele. Jo he vist moltes sèries de policies, com tots els de la meva edat, i jo sé perfectament quin és el joc del poli bueno i poli malo. Siscar i la directora general no discrepen. És mentira, és una ficció. Estan jugant el paperet del poli malo i la poli buena.
ho saben perfectament. Tot això és un cúmul d'amenaces, intoxicacions, perquè saben que van perdent el carrer, van perdent els tribunals i van perdent la raó cada dia. Estan jugant un joc que no els anem a seguir, i per si hi havia dubtes només mireu l'organigrama que la Poli Buena ha aprovat. S'explica per si mateix. Com diu alguna que conec, ni una mala paraula però ni una bona acció. Eixa és la seva política, eixa és la seva punyetera estratègia, i no degueu de seguir-la sela. Per cert, si no tinc raó, l'única eixida que té eixa suposada discrepància és que la senyora Vidal dimitisca avui i punt. Estic convençut que si continueu units, els guanyareu.